A 60 quilòmetres de Verona, després de les muralles de la diminuta ciutat de Sabbioneta, hi ha un dels edificis més interessants d'Itàlia. També és dels menys coneguts. Poques vegades els turistes inclouen el teatre a l'Antica a la seva gira pels monuments italians, i això que té una d'aquelles històries que són la sal de qualsevol visita. Som al 1550 i el modest lloc encara et Sabbioneta no sembla destinat a collir una tragèdia, i menys un teatre, dignes de Shakespeare. Sabbioneta mai no ha estat important. No obstant, l'home que hi mana sí que és influent. Investit senyor de Sabbioneta per Carles V, Vespasiano Gonzaga, ha crescut a la cort espanyola i és amic del príncep d'Astúries, de qui ha estat patge d'honor. Recentment, també ha estat nomenat comandant de les tropes imperials de Llombardia i s'ha casat amb la siciliana Diana de Cardona. Amb ella i el seu seguici, ara s'ha instal·lat a Sabbioneta, decidit a transformar-la en un lloc digne de les seves ambicions. A Gonzaga l'arquitectura l'obsessiona i l'estudi de Vitruvi i altres mestres li han inspirat el pla de construir la città ideale, una ciutat perfecta on regnen les lleis de la perspectiva. Gonzaga traça els carrers, funda un editorial i aixeca vells edificis públics com el Palau Ducal. Com a contrapartida, la seva vida és cada cop més nefasta. Poc després d'arribar a la Piccola Atenas, pateix un brot de sífilis i la Diana perd un fill. El 1559 torna d'un viatge i descobreix que la seva dona li és infidel amb un dels seus homes. Gonzaga el condemna a mort i, segons la versió més coneguda, la tanca a ella en una cel·la, a dins el cadàver del seu amant i una copa de verí. Historiadors com James Cowan, que han estudiat a fons la figura de Vespasiano Gonzaga, diran que aquest violent episodi el fa embrancar-se encara més a l'arquitectura. Gonzaga comença a considerar la bellesa de la seva ciutat ideal una mena de talismà. Si més no, construir-la aconsegueix apaivagar-lo i distreure'l dels seus infortunis i així aviat noves dissorts engendren nous edificis. Gonzaga li encarrega el disseny a Vincenzo Scamozzi, deixeble de Palladio i responsable de finalitzar després de la mort del mestre el Teatre Olímpic de Vicenza. L'arquitecte decideix recrear un teatre clàssic a l'interior de l'edifici. Després de la grada, escalonada i semicircular, col·loca una columnata amb estàtues dels déus olímpics. A les parets, il·lusions òptiques d'edificis creen l'efecte que el teatre és a l'aire lliure. Sobre l'escenari, Scamozzi erigeix el carrer principal d'una ciutat, obert a una plaça i flanquejat per magnífics edificis que van reduint la seva escala a mesura que s'endinsa en un paisatge romà. Es tracta d'una representació de la ciutat ideal de Gonzaga, que no oblida assegurar-s'hi un lloc d'honor. El 1567 mor Anna d'Aragó, la seva segona esposa. La dona li ha donat un hereu, però el 1580 Gonzaga té una discussió tan violenta amb ell que pel que sembla perd els nervis i li dona una puntada de peu a l'estómac. El cop és fatal i el mata. Martiritzat pel que ha passat i cada vegada més malalt, Gonzaga concebrà ara les seves obres mestres. Entre el 1583 i el 1588 construeix el seu mausoleu, de planta octogonal i magnífic, com una indulgència plenària i una galeria per a la seva col·lecció d'art. Finalment, emprèn la seva obra més transcendent. El Teatre a l'Antica es convertirà en el primer edifici dissenyat específicament com a teatre que es construeixi a Itàlia des dels temps antics. Gonzaga li encarrega el disseny a Vincenzo Scamozzi, deixeble de Palladio i responsable de finalitzar després de la mort del mestre el Teatre Olímpic de Vicenza. L'arquitecte decideix recrear un teatre clàssic a l'interior de l'edifici. Després de la grada, escalonada i semicircular, col·loca una columnata amb estàtues dels déus olímpics. A les parets, il·lusions òptiques d'edificis creen l'efecte que el teatre és a l'aire lliure. Sobre l'escenari, Scamozzi erigeix el carrer principal d'una ciutat, obert a una plaça i flanquejat per magnífics edificis que van reduint la seva escala a mesura que s'endinsa en un paisatge romà. Es tracta d'una representació de la ciutat ideal de Gonzaga, que no oblida assegurar-s'hi un lloc d'honor.
El 1590 assisteix a la primera funció assegut davant d'un fresc que mostra una estàtua de l'emperador Titus traient-se la seva corona de llorer. Està oferint-la a ell, a l'emperador de Savioneta, encara que aquest no la durà gaire temps. Només un any després mor al seu palau de sífilis, la malaltia que va arribar a Savioneta amb ell i amb Diana i amb totes les passions que fan humanes les ciutats.